Imagine there's no heaven. Imagina't. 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 No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagina't una sanitat de qualitat i sense esperes. Imagina't un urbanisme fet per a les persones i no pensant en els interessos dels grans especuladors. Imagina que al Balat tenim un institut per als nostres fills. Imagina't una fundació municipal que gestione i coordine tot l'esport del poble. Imagina't una educació de 0 a 3 anys, gratuïta, de qualitat i en valencià. Imagina't que recuperem el carrer Major i les zones més cèntriques del poble per als vianants. Imagina't que l'Ajuntament d'Albalà dels Sorells recolza, com es mereix, la xicoteta i mitjana empresa d'Albalà. Imagina't un ajuntament transparent. Imagina't les festes d'Albalat més dinàmiques i divertides. Imagina't un centre de dia per als nostres majors. Imagina't un transport públic de qualitat. Imagina't un metro amb via doble fins a Sagunt. I els caps de setmana en servei nocturn. Imagina't un ajuntament sostenible i conscienciat en el medi ambient, que estime i respecte l'horta. Imagina't. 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 Imagina't que la sort t'acompanya i al Balat ens governa el bloc. Imagine all the people. El pròxim 22 de maig, els valencians i valencianes ens juguem molt. Estem davant d'unes eleccions en les que hem de decidir quin camí hem de triar. Seguim pel camí de la corrupció, l'especulació, l'atur i la crisi, o fem un gir i decidim clarament impulsar l'immens potencial que tenim els valencians i valencianes. El Bloc, Coalició Compromís, ha sigut la formació més productiva a l'hora de presentar iniciatives a les Corts Valencianes. Els representants del Bloc Coalició Compromís han presentat durant esta legislatura 932 proposicions no de llei, 5.798 preguntes parlamentàries, 11 proposicions de llei, 174 peticions de compareixença, 39 mocions, 324 preguntes orals al ple i 51 preguntes al president, 72 preguntes en comissió i 129 interpel·lacions a consellers. Els representants del Bloc Coalició Compromís sempre defensen els interessos dels valencians sense dependre de Madrid. Enric Morera, portaveu i candidat a presidir la Generalitat Valenciana, és la cara més visible dels nostres representants de Bloc Coalició Compromís. Veïns i veïnes d'Albalà dels Sorells, dir-vos que les Corts Valencianes són la vostra casa i des d'ací també anem a resoldre els problemes que teniu. Nosaltres volem governar, tenim ambició per governar, com de la mateixa manera volem que el Bloc i la nostra coalició Compromís governi Albalà dels Sorells. I dir-vos que estareu molt acompanyats i la nostra primera prioritat com a força política valencianista i progressista és que hi hagi ocupació, que hi hagi treball i que des dels poders públics generem ocupació i benestar. Hem d'ajudar a tota la gent que té espenta, que promou, que té iniciativa política, que té iniciativa empresarial i per tant anem a donar suport a tota la gent que crea, la xicoteta i mitjana empresa, els autònoms, els emprenedors i de la mateixa manera dir que garantirem els serveis públics bàsics, sanitat i educació de qualitat, perquè el que volem és que la gent cada dia visca millor a Albalà dels Sorells i al conjunt de tot el nostre territori. Per tant, confieu en nosaltres perquè nosaltres som com tu i anem a treballar per millorar les condicions de vida i crear llocs de treball des del Bloc i la nostra coalició Compromís. El 22 de maig, els veïns i veïnes d'Albalat tenim una cita important. Tenim un compromís amb les urnes. No només hem de triar el nostre alcalde i el nostre president a la Generalitat Valenciana. Els albalatans i albalatanes tenim una cita amb el futur. Crec, sincerament, que ara és necessari un canvi.
i cal que el bloc encapçale aquest canvi per millorar Albalat del Sorell. Un canvi per a potenciar el nostre comerç, la creació de noves iniciatives empresarials per a posar Albalat al capdavant de la nostra comarca. Un canvi per atendre els nostres majors com es mereixen. Un canvi per a una sanitat digna i eficient. Un canvi per fer un urbanisme per viure millor. Un canvi per una educació gratuïta, de qualitat i en valencià. Un canvi per posar en marxa projectes per als joves. Un canvi en el que tu pugues participar, que siga de tot, no només del polític del moment. Tens el meu compromís i el de la gent del blog. Treballarem per tu, treballarem per millorar Albalat. Per això, te demane que el 22 de maig penses en el millor per a tots i votes blog. Pots seguir imaginant aquest canvi o ser valent i passar a l'acció. T'atreveixes? Jo